Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Vicky Fuig reciclarà els seus bioresidus per a transformar-los en metà i elements per a l'ús agrícola. Gandia augmentarà i millorarà els serveis de taxis. La companyia alimentària sorgida a la Safor Vicky Fuig, present en més de 60 països, i de Green Vector, plataforma promotora de plantes de biometà impulsada per Enagás Renovable i Genia Bioenergy, han signat un acord per a valorar els bioresidus que generen els centres productius d'esta indústria en biometà i esmenes orgàniques per a l'agricultura. Amb aquest acord, Vicky Fuig se suma a un projecte d'economia circular que l'ajudarà a aconseguir el seu objectiu de residu zero, perquè una part significativa dels bioresidus dels seus centres de València seran traslladats a les plantes de biometà que The Green Vector projecta en la Comunitat Valenciana. En elles seran digerits per l'acció de bacteris anaerobis, que viuen en absència d'oxigen, i transformats en biometà, que s'injectarà en la xarxa gasística, obtenint-se a més precursors de fertilitzants orgànics i esmenes orgàniques com a subproductes, que s'aplicaran en l'agricultura per obtenir de nou la matèria prima de la indústria alimentària, en un exemple clar d'economia circular. Els avantatges per a Vicky Fuig, segons el seu CEO, Rafael Juan, són un preu estable i una gestió sostenible i assegurada a llarg termini dels seus residus orgànics. Gandia tindrà més taxis. Aquesta és la conclusió de l'acord històric entre l'Ajuntament de Gandia i la cooperativa de taxis de la ciutat. Així ho anunciava ahir el regidor de mobilitat Vicent Mascarell, junto al president de la cooperativa Radio Taxi Gandia, Jesús Martínez. I és que gràcies a aquest acord pretenen millorar les deficiències que fins ara presentava la ciutat quant al servei de taxis. D'una banda, s'augmentarà el nombre de llicències a Gandia amb 7 noves llicències, 5 d'elles de taxis adaptats, es passarà així de tindre una flota actual de 27 taxis a 34. Implementem el nombre de taxis, el nombre de llicències de taxis anuals a la nostra ciutat. Després d'aquest acord, l'Ajuntament en els propers mesos obrirà un procés de licitació que possibilitarà que 7 nous taxis operen durant tot l'any a Gandia. D'ells, 5 seran taxis adaptats. A més, durant els mesos d'estiu s'incrementarà el nombre de taxis que circulen a Gandia, ja que per primera vegada podran operar a la ciutat també els taxis de les poblacions de la comarca. Es tracta d'una iniciativa, com comentava Jesús Martínez, per a donar proveïment a l'increment de turistes registrats després de la pandèmia. Martínez, a més, es comprometia a millorar el servei d'atenció a les telefonades. El nostre compromís també per poder intentar modernitzar i millorar el servici, sobretot sabem que han hagut moltes queixes de l'atenció, de tardança, d'agarrar la crida de telèfon, però hem que fer comprendre a la gent que són centrales, són call centers que no podem manejar nosaltres. Entonces, nosaltres tenim contratats uns call centers. Anem a buscar un millor call center que ens doni un millor servici. Els socialistes d'Oliva denuncien el que consideren és una mala gestió i mala fe respecte al pressupost municipal per part de l'actual govern. Segons el PSOE, els comptes municipals compten amb un superàvit i més d'un milió d'euros d'excessos d'ingressos. No obstant això, aquests diners no s'inverteixen a benefici de la localitat. Aquesta és almenys la denúncia que realitza la portaveu socialista Anna Morell, que assegura que l'actual govern local ha ocultat a la ciutadania l'existència d'aquest crèdit que podria haver
haver-se destinat a millores d'instal·lacions, edificis municipals o cobrir les necessitats de les entitats locals. Per a Morell, el fet que els comptes municipals tinguin un superàvit de 5,7 milions d'euros demostra que la situació econòmica del consistori quan Yolanda Pastor es va fer en l'alcaldia era impecable, no com l'alcaldessa ha negat fins ara. Afegeix Morell que només amb l'estat d'execució de 5 partides econòmiques, l'IBI, l'impost de vehicles, plusvàlues i fons de cooperació, s'han ingressat 1,5 milions d'euros més del que es preveu. Des d'aquesta redacció hem intentat contactar amb representants del govern local per a conèixer la seva postura sobre aquesta denúncia, però de moment han declinat fer declaracions. L'Associació Protectora d'Animals de Granja Lleguada Estrella ha participat en la Fira de Sant Andreu que este cap de setmana s'ha celebrat en Miramar. Una protectora ubicada en Xeraco i que acull els animals de granja abandonats o que reben una atenció inadequada davant el que actuen per denúncies. Ja han estat en la fira dedicada al patró de Miramar per a conscienciar la ciutadania davant els animals de granja, com puguen ser els rucs. Arrepleguem animals que estan en males condicions, en abandono i demés, i moltes voltes ens crida pues, la policia, Seprona i demés, anem, els arrepleguem, i intentem moltes voltes buscar-los casa, però primer n'hi ha que rehabilitar-los, i moltes voltes la gent fan «Ai, mira, un burret xicotet, jo vull que un bebè te fan parir», agarren el bebè i després a la mare ja no la volen. Este pròxim divendres podran veure ací entre les afores a les 20-30 hores un programa especial dedicat a la Fira de Sant Andreu de Miramar que un any més ha estat tot un èxit. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia ha sumat una nova victòria, la octava consecutiva, esta vegada per 81-72, front al Club Bàsquet Elx, en un partit on els de Alejandro Mesa van dominar de principi a fi l'encontre, el dia en el que a més es vivia la major entrada d'afició al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia del que portem de temporada. Més de 500 persones van animar a l'unison a un Units pel Bàsquet Gandia que els necessitava i que es va aprofitar d'ells per aconseguir en el primer quart superar-se amb un 26-10. Ja el segon període el guanyaven els il·licitants, 20-25. El tercer també era per a l'Elx, 15-24, però l'últim període, el Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia donava tot per a finalitzar amb 20-13 el període i acabar amb el 81-72 per a vèncer a un dels rivals més complicats del que tenim esta temporada. Ara per davant tenen el Benidorm, altre dels rivals més durs de l'any, i després serà la Salut Argentina per acabar amb esta Turmalet que té per davant el Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia. Esperem que en ple de victòries. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.